Les 40 setmanes de la transformació de Hara. Cinquena setmana. La consciència de la respiració. Després de les primeres setmanes de pràctica, Hara començava a notar com, lentament, la seva ment es calmava. La meditació diària i els petits canvis d'actitud la feien sentir més connectada amb ella mateixa, però encara trobava moments de dispersió i frustració. Les seves idees continuaven acumulant-se com un eixam inquiet a la seva ment i li costava mantenir-se centrada en un sol objectiu. A la sessió d'aquesta setmana, Laia va introduir un concepte aparentment senzill però significatiu: la consciència de la respiració. La respiració sempre és amb nosaltres, va dir Laia als assistents. És el nostre millor aliat per tornar al present cada cop que ens perdem. Quan aprenem a observar-la amb atenció suau, podem utilitzar-la com una àncora per mantenir-nos connectats amb nosaltres mateixos, amb nosaltres mateixes, enmig del caos de la vida. Hara va pensar en la seva relació amb la respiració. Era una cosa que mai no havia considerat especialment. Sí, de tant en tant feia una respiració profunda quan se sentia estressada, però observar-la durant llargues estones sonava avorrit. I, tot i això, estava disposada a intentar-ho. Com deia Laia, si la respiració estava sempre amb ella, potser valia la pena conèixer-la millor. Quan va començar la meditació guiada, Laia els va convidar a centrar-se en la sensació de l'aire entrant i sortint del seu cos. No intenteu canviar-la, només observeu-la tal com és, com si la veiéssiu per primera vegada. Les primeres respiracions van passar amb certa calma, però aviat la ment de Hara va començar a divagar. Va recordar una excursió pendent. Va pensar en el que cuinaria per sopar, en si hauria de trucar al Miquel per sortir al cap de setmana. Tot menys la respiració. Amb una lleu frustració va intentar tornar al ritme de l'aire. Una, dues respiracions, i de sobte ja estava pensant en les factures que havia d'enviar per la seva petita empresa. En acabar la sessió, Laia va compartir amb ells una reflexió. És normal que la ment es distregui. Quan això passi, simplement torneu a la respiració amb amabilitat. Això és tota la pràctica. No ens esforcem per buidar la ment, només per tornar-hi amb paciència. Durant els següents dies, Hara va intentar aplicar aquesta pràctica a la seva vida. Quan treballava a la botiga o passejava pels camins del poble, es recordava a si mateixa de parar i sentir la seva respiració. Al principi li semblava una mica mecànic. Tornar a la respiració constantment li feia la sensació que no aconseguia concentrar-se en res més, però va decidir ser pacient. Un matí, mentre preparava unes comandes a la botiga, el telèfon va sonar. Era la seva mare, molt alterada perquè el transportista havia arribat tard i un client important estava descontent. Hara va sentir la tensió pujar-li per les espatlles, com un impuls de voler justificar-se i solucionar-ho tot al moment. Però abans de respondre va fer una pausa. Va inhalar profundament, sentint com l'aire omplia els pulmons. Va notar la pressió del pit relaxar-se lleugerament i va deixar anar l'aire amb calma. És només una respiració, es va dir. Només una, però pot ser la diferència entre reaccionar o respondre. Mare, ho entenc. Anem a veure què podem fer per solucionar-ho, va dir amb una veu més tranquil·la. La mare va fer una pausa a l'altra banda del telèfon, com si no esperés aquella resposta tan mesurada de la seva filla. Van parlar una estona i, per sorpresa de Hara, la conversa no va escalar en tensions. La seva mare, encara molesta, va acabar acceptant que algunes coses escapen del seu control. Després de penjar, Hara va tornar a centrar-se en la seva respiració. Unes quantes inspiracions més profundes i la seva ment es va calmar. A la tarda, durant una petita excursió amb un grup de turistes, un d'ells es va queixar del ritme de la caminada.
Hara, que normalment hauria sentit el pànic d'haver fallat, va tornar a la seva respiració. Va respondre amb calma, ajustant el ritme per acomodar el grup. Cada vegada que tornava la respiració, notava com una fina capa de calma es dipositava sobre les seves reaccions impulsives. No sempre funcionava, però començava a veure com aquest gest senzill de portar l'atenció a l'aire entrant i sortint li donava espai per observar abans de reaccionar. Era com si es convertís en una guia més ferma per a ella mateixa, capaç de veure amb més perspectiva. Al final de la setmana, mentre preparava la meditació diària, va notar un canvi subtil. La respiració ja no era només una pràctica, era una companya constant, una àncora silenciosa que li recordava que, enmig de qualsevol tempesta, sempre podia tornar al moment present. Només havia de parar i respirar. Potser, va pensar, això era realment el nucli de la pràctica. No es tractava de controlar la respiració ni de fer-la especial. Es tractava de recordar que, fins i tot enmig de la seva ment agitada i la seva vida en moviment, sempre tenia un refugi al qual tornar. Una simple respiració. Amb un somriure suau va tancar els ulls i va inspirar profundament, sabent que lentament aquesta nova amiga, la seva pròpia respiració, l'acompanyaria en el camí cap a ser una versió més serena de si mateixa. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencioplena.cat.